pots revisar. Que calia, però... El Cardoterror va obrir les seves portes amb un cercavila dels gegants de Cardedeu des de la plaça Sant Joan fins a l'Esbarjo. Així va començar la presentació de la sisena edició del Cardoterror d'enguany, una presentació que va tenir un convidat de luxe, Àngel Sala, director de Sitges, Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Hem fet una cercavila amb gegants, aprofitant que també és el centenari dels gegants de Cardedeu, i aprofitant doncs, que el tema eren els monstres gegants, ha vingut la regidora de Cultura, ens ha presentat l'acte, i a part doncs, això tenim el director del Festival de Sitges, que a part és un gran apassionat dels monstres gegants, doncs ha sigut una presentació per mi entranyable i insuperable. Durant la presentació es va fer un repàs dels actes i pel·lícules que es veurien durant els 4 dies de Cardoterror. No és el primer cop, però tenia moltes ganes perquè m'havien parlat molt bé del Cardoterror i jo, començant per el joc, aquest cinema que és meravellós, que és un cinema d'aquestos que, de los d'abans, que te recorda molt precisament quan venies a veure pel·lícules com les que passaran aquí, les de Godzilla, les de monstres gegants de l'època, quan érem uns nens. Jo crec que ha sigut un moment molt maco, no? I, bueno, jo crec que enhorabona per la programació, no? No d'aquest any, sinó de tots, que, aunque és la primera vegada que vinc, pues, ja m'havien parlat molt, i, bueno, jo crec que aquest any pues, hi ha pel·lícules increïbles com el mateix King Kong o La bèstia de tiempos remotos o pel·lícules modernes com El monstruoso, El Cloverfield, que jo sóc absolut fan i incondicional. Però de terror m'agrada molt, pues, soy molt... No soy muy amant del gore, es decir, me agrada más el cinema de terror, pues tipo, pues películas meves favoritas, la The Haunting de Robert Wise, The Innocence del Jack Clayton, es el tipo de cinema de terror que más me agrada, evidentemente la Hammer, Mario Bava, es decir, los clásicos, y modernas, pues yo soy un apasionado de películas como Tiburón, El Resplandor o El Exorcista, es decir, o La Noche de Halloween, habría muchas, pero me agrada más ese terror más subtil, més que de suggerir, més que demostrar, i, bueno, aunque pel·lícules que també mostren molt, que m'agraden molt, és a dir, una pel·lícula com A l'interior d'Alexandre Bustillo i Jolene Magui, que se va presentar fa uns anys al festival, pues, m'agrada molt i és molt gore, no? Però el gore té que tenir detrás algú perquè m'interessa. Però jo sempre més de ciència-ficció, la ciència-ficció m'apassiona. Festival porto 11 anys, però més de 20 treballant al festival, en altres feines que no eren les de director, pues de coordinador de Brigadón, d'Animat, de moltes feines dintre del festival, i bueno, me dedico també a altres qüestions dintre del món del cinema i la televisió, però la meva responsabilitat principal és el Festival de Sitges, i en general el que me dedico és a que m'agradi el cine, a disfrutar del cinema, que és el que més m'agrada del món. A mi m'agrada el bon cinema, soc molt eclèctic, a més, m'agrada des del cinema clàssic al molt actual, és a dir, igual m'agrada una pel·lícula dels hermanos Coen que una pel·lícula de Woody Allen clàssica de cinema negre, m'agrada el western, soy un apasionado del western, el buen cinema, la buena comèdia, sobretot la clàssica, i luego soy un apasionado de los directors más de autor, és a dir, Bergman és uno de los meus favorits, és a dir, soc molt eclèctic, m'agrada el bon cinema, i passo de... O el cinema que me diverteix molt, és a dir, a vegades les pel·lícules no són bones, però són increïblement recomanables, no? I també som un devorador de pel·lícules que no són bones, però que m'agraden molt, que són dos conceptes diferents, no? Pel·lícules que t'agraden, però que no són bones, i pel·lícules que a lo mejor són molt bones i no t'agraden molt. Perquè veure una pel·lícula de Bergman, que és una obra mestra, com Gritos i Susurros, però la veuràs una o dues vegades en la teva vida. Cinc, no. Sin embargo, Gorgo i Superman, el Cicle de Tòquio, probablement la vegis 6 o 6 vegades en la teva vida, o 7 o 8. Tanta, no ho sé, però això són dos conceptes. Però m'agrada el cinema que me permet gaudir ben per la qualitat o ben per la diversió. Jo crec que s'ha fet un ús últimament molt dolent de l'efecte digital. Jo no estic en contra de l'efecte digital, crec que exemples molt bons, el Jurassic Park, per exemple, pues és meravellosa, té uns efectes digitals meravellosos, però a vegades els efectes digitals, quan són dolents, són molt dolents, és el problema. Sin embargo, yo considero que la época continuó disfrutar molt con los stop motion, con los películas de Harryhausen y de los seus discípulos y del Willis O'Brien, que como el King Kong, y me agradan molt en cinema de terror los maquillatges prostètics, no, los reals, más que los aquests maquillatges y transformacions digitals, por ejemplo, en el caso de los Homes Jobs,
detesto les transformacions digitals, les trobo horroroses, i m'agraden les del Rip Baker i Rob Bottin d'Aullidos, un moment americano en Londres, no? que eren molt més creïbles i molt més físiques. El problema dels efectes digitals és que són molt buits, estan buits, a vegades no tenen densitat, i estan, no ten, les falta una mica de ser físics, i entonces el resultat és molt, molt soso. A vegades són molt bons, a vegades hi ha efectes especials molt bons. El millor camí actual, fer un mix d'efectes digitals i efectes prostètics, o d'animatrònics, en el cas dels monstres, i d'efectes digitals, que és el que fan, ho van fer en el Jurassic Park, que havia de tot, una mica, i això jo crec que és el secret. I en pel·lícules com L'origen del planeta dels simios, que està molt bé i que ha funcionat molt bé, pues hay un mix de maquillatges tradicionals i maquillatges digitals, no? Que és el que lo tendria que ser. Però només has de buscar el partit. King Kong de 1933 va ser el clàssic escollit per iniciar un cartó terror dedicat completament als gèneres dels monstres gegants.